Se'n recorda del tren petit? Oh, sí que me'n recordo. Quins records se'n té? Ah, molt macos. A mi m'agradava. I passava per baix a casa. Jo visc a Sant Joan, allà dalt. I passava per baix. I era molt còmode. Quins records en té? Molt bons. Sí? Me'n recordo com vàrem matar aquell home aquí a la Bisbal, allà en el pont. Que ho fas a riure, eh? Havia de pujar, havia de baixar i podia apretar-lo. I el divendres, com que carregava molt de gent, no agafava gaire gas, havia de recular. Llavors agafava gas i xuc, ja se'n sortia. I a vegades ja hi havia coneixença amb els maquinistes i tots plegats, esclar. I deia, mira, jo baixo tallar el revolt. O sigui que sense parar el tren baixava. Venia a festejar aquí a Palamós, sí. Amb el tren. Sí, era magnífic, que bonic. I alguna vegada també havíem anat a Girona per fires, que inclús si no hi havia lloc doncs ens feien posar alguna vegada havia anat amb vagó de càrrega i arribàvem a Girona amb el tren petit. Algun temps sí, però anar a mar, sobretot amb les escoles, és molt divertit. Del tren petit no, jo no l'he pas vist. No. Què en sé? Doncs el que m'han explicat quan era petit, no? Els cuentos que expliquen. No. Que algunes vegades, com tenia de pujar una pujada, no podien i tenien de baixar els homes i estirar cap a dalt. Sí, era molt famós, no podia. Era molt bé ja. No, sembla que era un tren que n'hi havia una bruixa. Tu has sentit parlar del tren petit? No, Què t'agradaria veure'l passar per les voltes? sí. Doncs tanca els ulls i gira't a poc. Al segle passat, fracassada la idea de fer passar un tren de via ampla per l'Empordà, es promou la creació d'un tren de 75 centímetres de via que circuli entre Palamós i Flaçà. El tren petit passa al costat de la carretera, travessa els pobles i amb la seva manera anàrquica de circular accent per tota la comarca una llegenda al seu voltant. La gent de tota la comarca, degut a que aquest tren passava per dins els carrers de totes les poblacions, en aquell moment se'n maleïa perquè causava trastorn. Però al desaparèixer, llavors va ser com si perdéssim una cosa que teníem nostra. No els empleats d'un i l'altre, tota la comarca va perdre una cosa seva. Nosaltres el tren ens l'estimàvem, i jo llavors que devia tenir 13 o 14 anys, em passava hores senceres a l'estació mirant com funcionaven els trens. Però el tren de Palamós, encara el porto enganxat. Jo sempre recordo el tren més aviat amb una mica de tristesa. El carrilet de Palamós, pels fills de Palamós que no hem viscut vivament com els nostres pares i els nostres avis al carrilet, però que l'hem conegut a través de les seves vivències, de la seva anècdota, doncs podem constatar realment que va ser un element d'integració de la comarca. Després me'n recordo molt i molt del color de les parets, del color del terra, de les olors. Aleshores això va quedar, diguem, una mica... Bueno, va quedar inconscient, va quedar una mica mort, però de certa manera estava viu dintre meu. I ara fa qüestió de... bastant, de 3 o 4 anys o així enrere, doncs, que sempre pensava, has de fer una al·legoria, es diu, no?, a lo que era el tren petit d'aquí de Palafrugell, de l'estació, més que tot en l'ambient esquelètic d'aquella època, en la calma estàtica que jo m'agradava tant, que tots necessitem i necessitaríem.
havia un senyor que era cobrador de l'energia, que havia d'anar a cobrar els rebuts i a vegades anava a Vulpellac. I quan anava a Vulpellac, doncs quan tornava esperava el tren allà en el baixador de Vulpellac, que era allà a la carretera, i pujava el tren. I esclar, cada vegada la discussió amb el jefe de tren, que si has comprat el bitllet, que no l'has comprat, que si has de pagar, que si no... Jo no haig de pagar perquè jo faig un treball. Bueno, home, sí, però jo també el faig el treball, li deia l'altre. Bueno, i va pujar amb un vagó i hi havia aquesta discussió. I allà en el vagó hi havia un home sentat, un home amb un racó, i aquests, com que el jefe de tren estava autoritzat per portar arma, i aquest senyor també, perquè pel fet que tots dos cobraven cèntims, tots dos van treure la pistola. I aquell home es va veure mort, va dir, ara aquests aquí començaran a tiros i en aquest vagó tan petit em mataran. I a l'últim, quan va veure que ja estaven a punt d'això, els va agafar el braç a cada un i els hi va posar així en l'aire, diu, tireu ara. I llavors tots dos van tirar un tiro i van foradar la teulada del vagó. I ja va estar. El tren petit va disposar d'un ampli parc motor al llarg de la seva vida, però tant les 19 màquines a vapor com la única dièsel van ser de reduïdes dimensions i escassa potència. El tren petit era un tren molt clàssic, tal com es construïen en aquella època, a finals del segle passat, a base de màquines de vapor. El tren devia de 75 centímetres d'ample i tenia unes màquines molt petites que després, a mida de passar els anys, se'n van adquirir de més grosses. Més grosses eren unes que tenien 350 o 400 cavalls de potència. Els vagons de primera, que eren amb bancs correguts, no tenien, naturalment, llum elèctrica, de manera que quan el tren funcionava de nit encenien un llum d'oli, que ja poden suposar la quantitat de llum que donaven allà, només donava ganes de dormir, i feia un fred espantós. I ens posaven uns caloríferos allargats, que eren com uns tubos metàl·lics que hi posaven aigua calenta per poder-nos almenys escalfar-nos els peus. Sí, portava gent, però portava de mala manera. La portava agafada moltes vegades així, malament en el sentit que no es podia portar. No hi havia mitjans. El tren tardava 3 hores i mitja per anar de Girona a Palamós i, esclar, la gent que podia, no hi anava. Viatjar amb el tren petit era una aventura dantesca. Les guspires de les calderes cremaven tot sovint la roba als passatgers i el trajecte, a una velocitat entre 15 i 20 km a l'hora, resultava interminable. De Palamós a Flaçà tardava 2 hores i pico, amb una distància de 34 quilòmetres que hi havia, tardava aproximadament 2 hores, perquè esclar feia les parades, no? I de Palamós a Girona sortia a les 6:10 del matí de Palamós i arribava a Girona a les 9:29. O sigui que eren 3 hores 19. Molts anaven en bicicleta, i des del pont a Girona s'enganxaven a la barana de l'últim cotxe i així no havien de pedalar. L'aventura quotidiana del tren petit començava a les 3 de la matinada a l'estació de Palamós, situada davant la platja. D'aquí sortia el primer comboi amb l'esperança d'enllaçar amb el primer tren gros que anava cap a Barcelona i Girona. L'estació estava situada aquí on hi ha ara la carretera, tot això era la marquesina. Tot el que eren les botigues eren els magatzems de l'estació. Aquest arbre gros aquí estava a 1 metre de la cera de l'estació. Aquest. I hi havia 5 cotxes i la màquina dintre de l'estació. Déu-n'hi-do. Sense murar-se. Déu-n'hi-do. I aquí hi havia un safareig, que hi havia el material
Hasta havia estat a sobre de la sorra. La sorra arribava aquí. Sortia a les 3 del matí d'aquí de Palamós, el primer, però nosaltres ja havíem de ser-hi a les 2 aquí, per a preparar. I van arribar a fer fins a 12 o 14 serveis diaris. I l'últim arribava a les 11 del vespre. Se treballaven moltes hores i no es cobrava cap accés, no? I el ferro, els maquinistes, els de detecció, a vegades a les 12 de la nit encara érem allà que fèiem maniobres. El carrilet sortia de Palamós per la carretera de Girona. Esperava l'abaixador de Sant Joan, travessava el Pont Blau i arribava fins a Vall-llobrega, on prenia impuls per acometre la pujada fins a Mont-ras. D'aquí es dirigia a Palafrugell per via pròpia. L'estació estava encarada cap aquí, recte del carrer de Torre-Jonama, i el tren, vinguent de Girona, venia d'allà, per lo que és ara el carrer del Mestre Sagrera. I del costat de Palamós, venia d'allà i passava de Mont-ras fins a Palafrugell per via pròpia i passava pel carrer, avui dia, de la Sauleda, el carrer principal. I, bueno, aquí hi havia de llarg a llarg la via general, una segona via per fer el cruces, que sempre havien de quedar netes. Després hi havia la via tercera, una altra via quarta que anava amb un magatzem, que és en allà on hi ha la plaça aquesta, que ara se'n diu del Sol. I aquí hi havia unes vies mortes que anaven cap allà. En total en sí que hi havia 28 vagons. Estava de moda, teníem un cofant a l'estació, hi havia 7 o 8 màquines que quan anaven en carbó encara, però quan anaven en estelles no pujaven els revolts de torrent. De Palafrugell a Llofriu i d'aquí a Torrent, on s'apartava de la carretera i travessava el bosc en un dels indrets més vells del trajecte. A la sortida de Torrent, al costat del pont que travessava la riera, hi havia un dipòsit d'aigua on el tren agafava forces per enllaçar de nou amb la carretera vora Sant Climent de Peralta i continuar cap a Vulpellac i la Bisbal, on hi entrava a tota velocitat. El que sí recordo, perquè i això sobretot ho recordaran els de la Bisbal, era l'entrada majestuosa sempre a migdia del tren que arribava de Palamós, que anava cap a Girona, perquè el tren aprofitava la baixada des de Vulpellac fins a la Bisbal per agafar gran velocitat i mentre xisclava arribava solemnement passant junt a les voltes de la Bisbal i donava la sensació que era una cosa que funcionava meravellosament bé. Després d'haver travessat Corçà, el tren petit havia de superar un tram de fortes rampes mantingudes des on s'entreveia la figura simbòlica del Montgrí. Finalment s'arribava a la Pera, estació que amb el temps ha esborrat la memòria del carrilet i ha convertit la vella estació en un dels molts llocs on es practica el més vell ofici del món.
de Flaçà a la Pera, quasi era el més difícil. Sortim de Flaçà a les 5 de la tarda, arribem a un lloc que diuen el Salt en Veí. Ens arriba a la Pera, sento el maquinista que demana frenos, què te passa? I haig de recular a Flaçà a fer aigua, que no tinc pressió. Però de Flaçà a la Pera sí, havies de fer diverses vegades, havies d'alimentar i si no podies no arribaves a dalt. Vinga, tornem a engegar, sortim una altra vegada de Flaçà, vam passar l'hostal d'en Veí, per arribar a la pujada de la Pera, altra vegada, pip, demanant frenos, què et passa? Mira que tinc de recular, que no tinc de fer pressió altra vegada. Vinga, tornem a recular altra vegada. I anem cap a Flaçà altra vegada, arribem a Flaçà. Empreta't que s'han de trobar. Diu, altra vegada, tu vas arribant aquí. Sortim, vinga, altra vegada engeguem. Som l'hostal d'en Veí altra vegada. Pip, frenos. No tinc pressió. Reculem altra vegada. En resumides comptes, entre pitos i flautes, vam arribar a Palamós a l'1 de la matinada. Oi, de Flaçà a la Pera. Finalment, el carrilet arribava a l'estació terminal de Flaçà. Allà esperava l'arribada del tren gros per deixar mercaderies i viatgers i recollir-ne d'altres que miraven sorpresos aquell tren tan petit que havia de dur-los cap a l'Empordanet. Hi ha hagut persones que en arribar a Flaçà i davant del reguitzell de capses de cerilles en forma de tren que se'ls presentava al davant, s'han negat a seguir marxant. En el fons, s'han pensat que no cabrien els vagons, que les portes serien massa estretes i que la màquina no els podria tirar. A més de 4 persones, el xoc de la primera visió els ha fet suposar que arribaven en un país d'homes i dones de 4 pams. Si els bitllets d'aquest tren no tinguessin les mides que tenen tots els bitllets, molts viatgers se n'haurien tornat. En contrast amb la visió irònica i tendra de Josep Pla, els noticiaris de l'època veien les coses amb un altre to. La provincia, aparte de sus carreteras generales y de estos trenes secundarios, está cruzada por los ferrocarriles de la red nacional, en manifiesto contraste entre el ayer y el hoy. I el tren petit esperava sempre, precisament, a Renfe. Esperava sempre, si portava retras, doncs li tocava aguantar, esperar que arribés els trens que tenien combinació, però, esclar, no podia haguera treballat gratis, si no hagués esperat els viatgers. En canvi, el tren petit portava moltes vegades el retras, perquè el gros en duia, i el petit sempre l'esperava. I com arribava el retras, el tren petit se duia el bucle, i venia el retras del tren gros. Sí, és normal, és normal. Hem de tenir en compte que en aquella època el tren gran ja tenia uns cotxes de fusta o metàl·lic que primer eren 2 eixos, després eren ja de bogies i que portaven aproximadament 90 passatgers. I el tren petit, aquests cotxes, en portaven 16. Pesaven 2 tonelades i es calculava una tara, o sigui, el pes del bitxer és una tonelada, no? Doncs penseu, la diferència que hi havia eren petitíssims. O sigui que quan descarrilaven inclús era freqüent que 6 o 7 persones una mica valents fessin un punt i els tornaven a posar sobre el carril. El telègrafo el havies de saber, però no hi havia telègrafo. Però és perquè de vegades hi havia algunes comunicacions que les feies amb senyals de timbre, com cada estació tenia els seus senyals. Per exemple, a Girona era un toc llarg, al Pont Major un toc llarg i un pic, i així amunt. Cada estació tenia la seva clau. L'any 1920 es va decidir allargar el trajecte original fins a Girona. Travessant així Sant Joan de Mollet, Bordils, Celrà, Campdorà, el Pont Major, fins a arribar al barri gironí de Pedret, on va construir-se l'estació. Quan el tren passava pel Pont Major, ja al lloc que en diuen la Paret Nova, sortint de Can Durà, ja xiulava. I la gent deia, tanqueu les finestres a l'estiu, perquè tenia aquelles xispetes, com que feia una miqueta de pujada, i els hi fotia foc a dins a casa.
anys més tard, el trajecte del tren petit era ampliat de nou. Un enllaç al Pont Major desviava el tren cap a Banyoles passant per Sarrià de Ter, la República, Riudellots de la Creu, Palol del Revardit, Cornellà, Mata i Banyoles. La imaginació popular va batejar-lo amb una nova denominació, el tren Pinxo de Banyoles. L'inauguració del ramal de Banyoles va portar molta fressa, perquè hi havia la lluita amb els carreters que feien el transport i tot això, i inclús hi van haver alguns sabotatges, per exemple, pedres al mig del via, troncs i coses així. Va ser com que van fer una missa d'inauguració que la va celebrar el bisbe de Girona, doncs jo vaig fer d'escolà. Jo al meu costat i el jefe d'estació d'allà, que havia estudiat per capellà, molt bon home, un Sant Baró, va ser jefe de la Bisbal, deia Vicenç Oliveres Badosa. Doncs aquest va fer escolà també, els dos, un a cada costat. És a dir, que aquell bisbe estava barrejat com un gitano enmig d'una parella de Guàrdia Civil. De Banyoles el tren havia de continuar fins a Olot, però la manca de mitjans econòmics va impedir construir la línia, perdent-se així una hipotètica possibilitat de supervivència d'una xarxa ferroviària de les comarques gironines. Una vegada que un tren va fer estralls i al final va descarrilar perquè va atropellar un porc, i amb el greix del porc se li van engreixar les rodes i no va poder frenar. Això és veritat, perquè, esclar, el tren no era gaire gros i el tocino, amb la quantitat de greix i això, doncs feia que les rodes se n'anessin de la via. I un puesto que un dia a Pla d'en Vinyes, entre Llofriu i Vulpellac, un ramat de xais es va fer descarrilar tot el tren i van quedar les màquines a mig de la carretera i l'altra part del comboi de l'altra banda. El transport de mercaderies amb el carrilet va tenir durant molts anys una significació especial pel desenvolupament econòmic del Baix Empordà. La indústria surera va veure en el tren un mitjà pràctic per l'exportació i el port de Palamós va convertir-lo en el motor bàsic del seu creixement. Cal tenir en compte que en aquests moments el 49% de la indústria surera de tot el país es trobava radicada, es trobava ubicada a l'Empordà i aquesta indústria aplegava el 44% dels obrers dedicats en aquesta activitat. I indudablement això n'hem d'estar convençuts que aquest tren va ser el que va ajudar a enriquir tot el Baix Empordà. Va haver una època que s'hi treballava molt. Hi havia dies que recordo que hi portava fins a 80 tonelades de suro diàries. Es portaven diàries i trens continuen. Aquí sempre hi havia 3 o 4 vapors que descarregaven gènere i n'hi havia que s'esperaven aquí a la badia per entrar en el port. De manera que si no hagués sigut el ferrocarril, la gent de la fàbrica i els que treballaven no hagueren fet res. El peix ja a la matinada, a les 3 de la matinada, ja teníem els carros de Tamariu, de Calella i de Llafranc, amb les caixes de peix, i quasi cada caixa era una expedició, perquè hi havia cada remitent i diversos pescadors, i això ens donava una feina enorme. En els seus darrers anys de vida, altres mitjans de transport conduïren les mercaderies de manera molt més còmoda que el carrilet. Un camió sol, que portat per un sol xòfer, pot portar tanta càrrega com portava abans tot el tren. Una vegada, jo un diumenge que venia de suplir el jefe de Banyoles, com que hi havia tanta gent, em vaig posar en el cotxe llarg que portava en freno de rosca, i vaig veure que anava massa de pressa, i vaig donar un punt de freno.
però jo no havia comptat que el maquinista sí que comptava. Aquell dia portava la màquina que tenia derrame, és dir, que hi havia uns tubos que perdien aigua i li apagaven més o menys el foc i no feia la pressió necessària, i ell volia tenir força velocitat per poder pujar la pujada. I després no van poder pujar la pujada. La gent va haver de baixar, la màquina tirant enrere, avall, tornar a agafar arrencada, avall, i fer 3 vegades això, fer el va i ve, fins a l'últim clac, com va ser dalt la gent, vinga nois, pujar, au, tornem-hi. És bonic això. A la segona meitat del segle XIX, a l'economia tradicional de Palamós s'hi afegeix una altra font d'ingressos, la indústria suro-topera. Palamós comença a tenir una petita burgesia industrial i comerciant que necessita un mitjà de transport amb el qual superar les barreres del mercat interior. En aquells anys, l'únic mitjà de comunicació són les tartanes i les diligències que uneixen les poblacions litorals amb l'interior. El que jo puc dir del començament és el que es traspua de la documentació de l'època, que és que hi va haver un moment en què semblava com va sortir de l'Empordà gent amb iniciatives perquè el país estava tremendament estancat. La cambra, precisament, una de les seves motivacions va ser el que tenia un port de mar, diguem-ne, i era molt necessari que hi hagués una comunicació amb Barcelona, i millor dit, amb Espanya, a través de Barcelona, i amb la frontera, i amb l'enllaç del ferrocarril de Viample que hi havia a Flaçà. Per tant, aquest ferrocarril es va fer des de Palamós fins a Flaçà inicialment. És evident que l'establiment d'una sòlida xarxa de comunicacions a la nostra comarca responia a una inquietud llargament sentida per la nostra burgesia. Més si tenim en compte que en aquests moments la majoria del transport que es feia per carretera es feia amb tartanes. Tot plegat, se'n va anar a l'aigua i no es va fer res. I llavors van ser com van sortir uns projectes més petits de gent que tocava de peus a terra i que deia que s'estimava més tenir un tren de via estreta que no pas un projecte de via ampla. I llavors ens trobem que els que primers comencen a fer aquests projectes són precisament els palamosins, i molt concretament el senyor pagès Ortiz, que el novembre de 1883, segons resulta del setmanari de Palamós, fa un viatge a Madrid per empènyer la resolució de l'expedient de la concessió del tramvia, que en deien tramvia, de Flaçà a Palamós, del tramvia de l'Empordà. Ells formaren doncs part, els Mates, el Pagès, el Roger, formaren part del primer Consell d'Administració de la companyia i bé, aquesta oligarquia doncs, formava part ells alhora de l'Ajuntament, de la Cambra de Comerç, de la Societat del Salvament de Nàufrags i anecdòticament quasi tots eren socis del mateix casino. El tren de Palamós suposa per ells doncs, un avanç, una nova conquesta i sobretot la pretensió era aconseguir la canalització de tot el comerç de la comarca cap al port de Palamós en vies a l'exportació. La inauguració va tenir lloc exactament els dies 21, 22 i 23 de març. El material mòbil que tenia la companyia eren 3 locomotores, 3 vagons de primera, 4 vagons de segona, 2 mixtos de segona i càrrega i 3 de mercaderies. El cost total de les obres va ser 1.750.000 pessetes, o sigui que va sortir a 51.000 pessetes per quilòmetre. El servei s'inicia amb 8 trens diaris. Els primers anys no són massa rendibles per la companyia que a causa dels problemes que troba amb el finançament de les obres i altres acaba venent la propietat a una companyia belga l'any 1905. Aquesta realitza reformes considerables, però la situació, encara que millora, no acaba de ser òptima. La Primera Guerra Mundial, amb l'aïllament de la direcció de l'empresa a Brussel·les i la crisi que comporta per la indústria local del suro, aboquen novament el tren petit a la davallada. Aquesta hi ajuden particularment les greus inundacions dels anys 17 i 20 que destrueixen completament l'estació de Palamós i la llarga vaga de l'any 1919. La primera va ser la més forta. I després que va passar l'aigua i tot, van fer-ho sobre les vies amb obra, perquè si fes una altra inundació que no d'allò. I van guanyar perquè
N'hi va haver dues més, o tres, i les vies no van rebre pas res. La situació es resol l'any 1922, quan la Societat Ferrocarriles Económicos Españoles es fa càrrec del tren petit. És a partir d'aquests moments quan l'explotació de la línia coneix els seus millors anys. S'arreglen estacions i s'adquireixen noves locomotores i vagons. Es construeixen també els ramals de Terra Negra a la Pera i la fàbrica Manufactures del Corcho a Palafrugell. Diversos factors, com l'exposició universal de Barcelona i el creixement de la indústria local, ajuden a que els anys 20 siguin els millors del tren petit, però cal fer esment també de les millores que en tots els aspectes en realitza la companyia barcelonina. No va quedar ningú, cap casa, que no anés a Barcelona a veure l'exposició. Es feien un preu molt reduït als bitllets, d'anar i tornar de Barcelona. Això sí, la gent es havia aixecar de matí, perquè el tren passava a les 3:45, però a les 9 del matí s'havia d'estar a plaçar, a les 9 del matí ja era a Barcelona, hi havia tot el dia de temps d'estar a Barcelona, sortia a les 6 de la tarda, quarts de 7, i recordo que a 2:15 de la nit arribava a Palafrugell. La crisi mundial dels anys 30 afecta també el nostre tren petit, i així, l'any 1934, només funcionen un total de 5 locomotores. El material mòbil està molt deteriorat i la via en molt mal estat. La crisi de la companyia no es resol amb les diverses subvencions que la Generalitat dona i els treballadors es declaren en vaga. La situació canvia quan la Generalitat promou entre la companyia i els treballadors un acord mitjançant el qual aquests poden portar directament l'explotació del tren. Neix així la Cooperativa Obrera de Transports del Baix Empordà, que resol fer el servei de viatgers amb autobusos i el de mercaderies amb el tren. La seva vida es veu troncada sobtadament per la Guerra Civil. Al cap d'un temps va venir la guerra aquesta que vam patir, aquesta conflagració que ens va emmotllar molt, vam fer una vaga perquè la companyia ens devia calés, no ens pagaven, anava retrasant les quantitats, jo no sé pas què passava, perquè després nosaltres vam fundar la cooperativa Transports Baix Empordà, per carretera. Vam arribar, em sembla que tenir 8 o 9 cotxes. El servei de passatgers el fèiem per cotxes i el de càrrega. Llavors, al cap d'un mes de treballar per el nostre compte, ja havíem cobrat un mes atrasat i després cada mes anàvem cobrant. És a dir, que anava a primera, però no, i després el 18 de juliol ens va aixafar la guitarra. Però després aquests autobusos van ser requisats per portar tropes al front i total que tot va quedar amb aigua de borrajes, que se'n diu. Durant la guerra l'explotació del tren és molt irregular. Els autobusos són requisats per enviar-los al front d'Aragó i el tren es converteix en l'únic servei de transport comarcal, però circula amb penúria de materials, en combustibles poc idonis i amb el perill constant dels bombardejos aeris i navals. Això en el dia 4 de febrer de l'any 39 hi va haver-hi un bombardeig i l'estació de la Bisbal va baixar tota, va quedar tota engronada, que jo m'hi trobava precisament. A les 2 de la nit se va presentar un tinent coronel de les forces internacionals que estaven situades a la Bisbal, dient-me que necessitaven un tren per traslladar-se a Flaçà i agafar el tren gros per anar cap a França. Llavors, jo no tenia cap vagó i vaig telefonar a Flaçà amb l'inspector i, afortunadament, doncs, allà n'hi varen veure i me varen fer venir el tren per carregar tota aquesta gent i tot el seu material. I vàrem ser inclús amenaçats de mort si en una hora determinada no es arribava a Flaçà, perquè, esclar, les forces nacionals doncs anaven apretant i ells el que tenien por era que els agafessin. I fins a última hora, doncs, que ja devien ser cap a les 6 del matí, més o menys, varen poder organitzar el tren i varen pujar totes les forces internacionals i en el moment de donar la sortida va descarrilar un vagó.
tots els que estàvem presents en allà vàrem passar els nostres mals ratos perquè aquest tinent coronel anava amb la pistola a la mà. Això jo m'hi vaig trobar i tenia 17 anys. Després de la guerra, llavors la companyia d'autobusos de la Sarfa va fer de maneres que li concedissin l'autorització que tenia el tren per fer el transport per carretera, que li concedissin amb ells, que és la línia que actualment funciona. I esclar, llavors tot va quedar paralitzat i en vista d'això, llavors el Ministeri d'Obres Públiques, que tenia un organisme que se'n deia Explotación de Ferrocarriles por el Estado, va fer-se càrrec del tren. Quan la guerra acaba, tota la línia del tren petit és en ruïnes. L'any 1940, després d'un estudi de la situació, l'explotació passa a mans de l'Estat. Llavors, a mesura que van anar passant els anys, ja tot això es va anar normalitzant més, perquè hem de recordar que acabada la guerra, aquí tots aquests països ara que tot sembla que ens han de donar duros a 4 pessetes, ens varen tancar aquí en pany i clau i no deixaven tant americans com inglesos com francesos, aquí no entrava res. Al contrari, el poc que hi havia aquí se'n anava perquè tu saps que a Flaçà havien passat vagons del tren gros, entens que deien sobres d'espatlla i aquí hi havia un racionament que la gent no tenia ni un tall de pa. El 47, que va ser aquell any de la nevada tan forta, que va quedar sitiats a la Bisbal junt amb un company. Vam estar 8 dies sitiats a la Bisbal. Sí, vam arribar a l'hora, però 8 dies de retras. A Flaçà vàrem anar fins a Torrent, traient la neu de la via. Això mateix, cap de 15 dies de la neu de l'any 47 vaig plegar. Malgrat els nombrosos intents i la bona voluntat dels treballadors per a fer funcionar la línia, a començaments dels anys 50 el carrilet és un tren anacrònic. Madrid promet la construcció d'un ramal de via ampla, però el 23 de desembre de 1955 un decret ordena la seva clausura. I varen baixar l'equip d'un... com ne diuen aquests que parlen allà al moll, aquests que feien comèdia, que anaven en bicicleta i pallassos i això. Saltimbanquis aquells. Saltimbanquis aquells. En una ocasió, a la Bisbal, va venir a la companyia d'en Serrano una companyia de sarsueles. Oh, que bo, que bo. I a la sortida de Flaçà, el primer cop repitjor, ja varen baixar i es varen anar a seure a l'altre costat de la carretera. Com van ser la pujada de Terra Negra, aquells artistes agafaven floretes, aquelles margaridolles silvestres, i anava davant el maquinista i li deien florecillas, florecillas, i li tiraven les flors. Però quan se'n van donar compte, jo vaig desaparèixer i no em van poder agafar. I quan jo tornava cap allà, ells arribaven amb un mocador lligat aquí i els vaig trobar aquí a Montràs, que me varen fer... I el maquinista va sortir, els van esperar, com va veure que baixaven el d'allò, els van esperar, i amb un grapat d'userda, com van assajar, els hi tirava userda i deia florecillas, florecillas, és dir, que els hi va fer la pau.
A 2:15 del vespre del 29 de febrer de 1956, el cap d'estació de Girona dona la sortida al darrer viatge del tren petit. La locomotora número 8 travessa el mateix paisatge de sempre, fa el mateix soroll a la travessar els pobles, però els passatgers se'l miren amb tristesa. Saben que un cop arribat a Palamós ja no tornarà mai més. Es va acabar, és dir, com ja feia un mes pràcticament que no corria, el de viatgers havia quedat divulert, la mercaderia que va arribar, doncs diguéssim, va ser. L'últim de tots és Emili Oller del carrer de Palamós. Emili Oller? Sí, amb un paper, amb un bulto de paper que venia de la Riba. El carrilet ha mort, però queden les promeses d'un hipotètic ramal de Renfe que mantingui el transport ferroviari al Baix Empordà. El més pràctic hauria sigut fer un ramal de via normal de Palamós a Flaçà. Va venir aquí el director general de Transports, de Ferrocarrils, don José de Aguinaga, que era en aquells moments, i me'n recordo que jo li vaig dir, escolti, podem tenir esperances de que es arribi a fer una cosa així, i diu, verà vostè, quan va començar així ja vaig pensar, ja estem famots. El senyor Martí Piera, davant de les deficiències del servei i del material i la via, a l'any 1945 es projectava una modernització del citat trenet per electrificar-lo amb via de metro. Unificació del ferrocarril d'Olot amb Girona, Palamós. Un ramal de Flaçà a Palamós de Renfe. I, malauradament, res va portar-se a bon terme degut al gran dèficit aproximadament d'1.500.000 pessetes a l'any 1948. No feia massa cas dels rellotges oficials. Sortia quan volia i arribava quan podia. I en Josep Pla ens diu que de vegades, a darrera hora, quan tenia de sortir el tren, compareixia una minyona a dir que esperessin el seu senyoret perquè tenia un ren refredat. Això que diu el senyor Josep Pla no és cap imaginació. Això em va passar a mi. Que els vells van redreçar per dinar o el que sigui, però arribàvem tard a agafar el tren i la minyona que teníem a casa va anar al jefe d'estació dient que el tren que s'esperés que els fills de Can Figa tenien d'arribar per anar a Girona i el tren es va esperar, naturalment. La via és desmuntada. El material mòbil enviat cap a altres ferrocarrils. Els terrenys de les antigues estacions cedits als ajuntaments. De mica en mica, les restes del tren petit van desapareixent. I comença a moure brega amb xiulet escandalós per Sant Joan i Vall-llobrega. Traient foc per tots costats, per Montràs que els té espantats, salta i corre de gairell i ha tocat Palafrugell sense masses camps cremats. Llofriu passa com el vent, que és exprés i va rebent, i enfocant Barceloneta, Palafanga i Can Busqueta troba el drama de Torrent. El tren puja 4 passes i en recula 8 o 10. Hi ha qui baixa a fer rabasses, qui té pressa i puja a peu. Sant Climent ja és a llevant, pataplaf, un nou sotrac, i el tren enganxa bufant el replà de l'Opellac. Ja va deixat desesperat, les dones criden al tren i a trompades ell emprèn les parades del mercat.
i xiulant en crit triomfal per les voltes i el daró, amb la gent fora el vagó fa l'entrada a la Bisbal. Ja és el vist la carretera. Dues vaques i un paisà són les baixes que el tren fa, fins que enmig de gran fumera el què fer el pare cursar. Ha deixat de ser porú aquella cursa fatal i enxufa pas de tortuga terra negra fins a dalt. Esperant en riure fi que el tren corri i el temps caiga, usaven el paraigua uns gitanos del camí. Ja va pas de professor per la llarga carretera. Hi ha qui baixa del vagó i organitza una cacera. Hi ha temps d'anar a fer el toc. I va el tren tan a poc que hi ha pagesa i no poca, que ha pujat en un lloc i baixat en Actualment només queda en peu una locomotora abandonada durant molts d'anys en una empresa de ferralla de Sant Sadurní d'Anoia. Amb un antic maquinista, un antic cap d'estació i un antic fogoner decidim visitar-la. Volíem recuperar la memòria de les úniques restes del tren petit. Hace muchos años que no la veía ni la tocaba, y pasé buenos ratos con ella, o sea que la tenía cariño y ahora pues claro, me hace una sensación fenomenal, que me alegra de haber venido y haberla visto. Bueno, esta palanca es para la marcha, iba atrás, y si quería ir para atrás, retrocedía aquí atrás. Esto es la arena, que cuando patinábamos, pues claro, teníamos que moverla rápida para que cayera la arena a la vía para que no patinara, ¿no? Esto se puede hacer el acelerador, ¿no? Como un coche, ¿no? El acelerador que... Y estas son las marchas, Está aquí la primera, esto es punto muerto, la segunda, la tercera y la quarta, que era la directa. Esto cuando cogíamos un llano, Com la troba la màquina? Està molt fotuda? Déu-n'hi-do, més que pas jo, pobreta, que l'ha vist i la veu. En fi, què hem de fer-hi? Els anys passen i per ella també ha passat. Un dels records que a mi, me recorda més és el del dia 7 de setembre de l'any 38, que anant de Girona a Banyoles i al passar pel pont de Sarrià va xocar amb un tanc de gasolina i va explotar la gasolina i va encendre tot el tren, inclús cremant 6 o 7 cases de Sarrià, i hi van haver-hi bastants morts i molts de ferits. Entre ells hi anava el meu pare. Corren encara les màquines amb les quals el tren fou estrenat. Les més petites són les més rabioses. Són com un bitxo coent i esperitat. Són per a nosaltres uns fòtils perfectament familiars. Pel número, sabem que aquesta és la que estirà baix d'un pont, que l'altra, un aiguat de Palamós, se l'emportà, i que la de més enllà ha estat la que ha cremat més barrets i pantalons, i que aquesta, encara, sembla especialitzada a aixafar carros i cavalls. No ha canviat res. Només el temps ha passat. El meu avi degué quedar parat davant d'aquests fòtils de ferro que passen per la carretera traient foc i fum i vapor blanc. Seria exagerat d'esperar dels nets una estranyesa semblant. Tot aquest ferro vell, un matí desapareixerà i en 4 dies tot quedarà oblidat. Però, Déu meu, les nostres coses tan modernes i tan indispensables també s'oblidaran.